Ni Teresa, Què vols, Assumpció? estàs o no? Va, home, dona. Ai, sí, quin fred. Passa amb la mandarina, que tinc un fred. Què vols dir la mantellina? Però no t'has d'aixugar. Ja ho he fet, no veus que jo surto vestida i tot a la dutxa? Verge, a veure... Oh! Nena, que pensida que estàs amb una pansa. Però és que sóc una padrina, que no m'ha vist mai ningú. Va, mira, va, saps què estava pensant jo? Saps aquests programes de la tele? Quins? Aquests de l'Antena 3, del Clan, fan uns programes de bellesa. Ah, sí? Uns programes de bellesa de la cuerpo i la mente, que te saca les arrugues. Mira, hi ha una que fan un tractament amb unes pastanagues. Posa la cenòria que hi ha, Sí. a la boca. I quan te queda tota bufada a la boca i no te marxen les arrugues. Què dius? Sí, nana, la de l'escarxofa també va molt bé, diuen. Home, vas dir que em vas comprar un quilo, no? I per què les volies fer al forn? I la de la pinya que fas pipí. I tu saps quan fas pipí el que va bé que te treus tot el dimoni cap a fora. Així t'anirà molt bé, a tu no? Perquè aquestes arrugues que tens embaixant totes. I tu que t'has mirat bé la cara. Ai, no, Verge que no. santa, per això no t'has trobat mai. Per cert, aquella teva amiga que es va operar les tetes, què va fer? Què es va fer? Aquella meva amiga, la Maribel, vols dir la Maribel? Nena, quin desastre, nena, li van fotre les metes, una que li arribava a Cuenca i l'altra anava a Saragossa. És bon, no val res. Veus, tant operar-se, no valia la pena. Doncs jo penso que això que fem de la Nivea, l'endemà es nota. En Rubí m'ho diu, em vaig a comprar aquí a l'altra zona, m'ho diuen, agon. Que sembles una vieja, no ho veus? Aquí Què tens dius? una berruga. Nena, que estàs fea, tu, cada dia ets més lletja, tu. Mira, saps què pensava? Podríem anar a una discoteca, que la Maribel hi va, que és una guarrandonga. Podem anar a una discoteca que hi ha homes, nana. Homes, nana, perquè mira, des de que s'ha mort en Ramon, el cel, sí, pobre Ramon, em va cuidar molt, però mira, estic la Marta bé. Però clar, d'homes no n'he tastat més. I hi ha molts d'homes, nena. Que no veus que aquests homes a vegades seqüestren les noies, que no veus que desapareixen les dones. Que seqüestren, que sembles una panxa arrugada. Home, que n'hi ha que em volia molt bé, a mi la mama em deia que era molt maca, La mama, que tenia pobra, la cara més no veus que tenia catarates, la mama no s'hi veia. La mama catarates, tu sí que tens barra, home. Sí, em veia que tens, que la mama m'ho deia sempre. Em deia, la gran és la que té la pell més fina. Vinga, mira, toquen a la porta, aquí hi ha. No ho sé, aquestes hores. Aquestes hores que ha de venir, aquí t'ha de venir a veure tu marranota. No, això tu, que et busques homes per les discoteques. home, va, calla. A veure. Almenys a mi, encara mirarien, que encara les meses encara se m'aguanten a l'aire, no com tu, home, va, que tens la... Vols dir que tu no te les vas operar? Què dius, Ada? Què m'estàs dient a mi? M'estàs dient que sí, que no pagues la calefacció. Saps què dic? Que me'n vaig a dormir, home. No va bé, home, sí. Vés-te'n, el que fa el pecat fa forat. Sí, la mama m'ho deia sempre a mi. Tu ets la gran, però ets la que tens la cara més maca. Escolta, Assumpció, maca, saps què estava pensant? Que avui en dia...